Capítol 3. Revivim antics dies de glòria. La tornada a Atenes, després de les vacances de Setmana Santa, es va desenvolupar enmig d'un caos absolut. Cues quilomètriques des del sud, si fa o no fa el mateix des del nord, enceses discussions al llarg de totes les carreteres del país i les habituals queixes que tota la culpa és del govern. El resultat de tot plegat: accidents de trànsit amb 2 morts i 8 ferits ingressats a l'hospital. Pobre del dròpol, si li dóna per treballar, i pobre del grec, si troba diners, va comentar l'Adrianí. 4 rals a la butxaca i ja corre cap al mar i la muntanya, i això vol dir cases de camp i segones residències. S'havia enganxat a la televisió des de primera hora per seguir l'operació tornada de les vacances minut a minut, angoixada davant la possibilitat que els passés res a la Caterina i en Fanis, que també tornaven de bolos. Els trucava al mòbil sense parar, per assegurar-se que tot anava bé. Com sol passar, en un moment donat la Caterina va esclatar i va començar a cridar: «Mama, si el papa ens envia un helicòpter de la policia per treure'ns d'aquí, perfecte, però si no, no em facis perdre els nervis, perquè demà al matí tinc feina i no sé a quina hora arribaré a casa». Els crits de la Caterina van fer que la meva dona deixés de banda els esdeveniments de la xarxa viària i se n'anés a dormir. «Recorda't d'això que et diré ara. Som tan eixelebrats que aviat enyorarem la crisi», va ser el darrer comentari abans de ficar-se dins el llit. Em vaig quedar sol, esperant fins a les 3 de la matinada, fins que la Caterina em va trucar per dir-me que havien arribat sans i estalvis. Aquesta és la diferència entre la meva dona i jo. Ella, quan s'angoixa, comença a trucar per telèfon cada 5 minuts, crida per treure's l'angoixa de sobre i acaba posant nerviosos els altres. Jo, en canvi, m'ho empasso i em regiro per dins. Ara són les 9 del matí del dimarts i vaig cap a la feina amb el SEAT. L'Adrianí insistia que seguís agafant l'autobús, perquè encara no ens han augmentat el sou, però jo no li vaig fer cas i vaig treure el cotxe de l'aparcament de la prefectura. Passo primer per la cantina, per agafar el cafè i el croissant de sempre, i després faig una parada al despatx dels meus ajudants per felicitar-los la Pasqua. Me'ls trobo feliços i contents, parlant de les respectives vacances. «I com és que un cretenc com tu ha passat les vacances a Kavala?», li pregunta en Papadakis a en Dermitsiakis. «Ma mare és del nord, de Kavala. El meu pare la va conèixer allà quan servia com a sostinent i se'n va enamorar. Naturalment, ella va anar a viure a Creta, però tota la família ens reunim per celebrar la Pasqua a Kavala», explica en Dermitsiakis i es gira cap a mi. «I vostè, què ha fet aquestes vacances, comissari?» «He estat al carrer Aristocleus, a casa meva. La filla i el gendre van anar a casa dels consogres. Ens van dir d'anar-hi plegats, però nosaltres vam preferir quedar-nos tranquils a casa». «Jo també m'he quedat a Atenes», diu la Cula. «No acabo d'entendre què els agafa els atenesos per fugir de la ciutat. Atenes està preciosa per Pasqua». «Doncs jo vaig anar a Canià», diu en Papadakis, clavant-me una mirada de complicitat al damunt. No faig cap comentari, per no dir ni una veritat ni una mentida, i em giro cap a en Blasopoulos. «I tu on has anat?», li pregunto. «He anat amb els meus fills a Eubea. Vam fer la volta a l'illa, vam passejar, vam anar a l'església el divendres sant i vam anar a menjar al restaurant». «Si fa anys que no fas més que plorar. D'on els has tret, els diners? Encara no ens han apujat el sou», l'etzibà en Dermitsiakis per picar-lo. «Hem deixat de tocar fons. Aviat ens apujaran el sou», respon amb convicció en Blasopoulos. «No diguis blat fins que no estigui el sac i ben lligat», comenta la Cula. «Au, va, Cula, no m'espatllis el primer dia de feina. Les coses milloren i encara aniran millor. No siguis ocell de mal averany». La Cula no té temps de respondre-li perquè sona el telèfon i l'agafa. «El director el demana», em comunica. Igualment hi havia de pujar per felicitar-li la Pasqua. Així són les lleis no escrites. El subaltern ha de pujar a felicitar el seu superior. Només jo ho faig al revés i ja es veu el que he aconseguit. Pujo al 5è pis i en primer lloc felicito l'Estela, la secretària d'en Guiques. El trobo assegut al despatx, però de seguida s'aixeca per rebre els meus bons desitjos i correspondre'm amb els seus. «Reserva't una felicitació per al nou sotsdirector general», em diu. «Tenim nou subdirector general?», dic astorat.
Sí, aquest matí s'ha fet pública l'ordre oficial del ministre. Sembla que la va signar a casa seva, dilluns de Pasqua. Agafa l'ordre de sobre la taula i me la dona. Faig una ullada ràpida al document i m'assabento que el nou sotsdirector general es diu Kanelos Dimitriadis i que serà el responsable directe de tots els cossos de seguretat del país. Prepara't per conèixer-lo, em diu, tan bon punt aixeco els ulls de l'escrit. El sotsdirector ens espera a les 11 al seu despatx. Ens posem en marxa amb el cotxe d'en Guiques per una Atenes que encara viu la ressaca d'ahir, dilluns de Pasqua. De la prefectura a la seu del Ministeri de l'Interior, a Kaketkaki, triguem 10 minuts a tot estirar, pràcticament sense trànsit. A recepció ens informen que la reunió tindrà lloc a la sala gran. S'hi han convocat els directors i els inspectors de policia de tot el país, a més d'altres de rang similar i responsables dels departaments d'homicidis del territori. Alguns els conec personalment, d'altres només en sé el nom, i la resta no sé ni qui són. Tots intentem reunir-ne la màxima informació possible per fer-nos una idea de com és el nou sotsdirector general. Cadascú comença a dir el que sap. Uns el coneixen de l'època en què feia d'enllaç, primer a la Interpol i després a l'Europol. Després va desaparèixer i li van perdre la pista. Un altre va aclarir que la seva desaparició va ser deguda a un trasllat a Itàlia, com a contacte de la policia grega en qüestions relacionades amb l'espai Schengen. La conversa s'estroncà de cop perquè apareix el ministre amb en Dimitriadis. Es fa el silenci a l'espera de les paraules del ministre. Els he convocat per presentar-los al nou sotsdirector general, comença el ministre. El senyor Kanelos Dimitriadis és un membre destacat i eficaç de la policia grega, amb gran experiència dins del Departament de Relacions Internacionals de la policia del nostre país. Ha treballat per als departaments grecs de la Interpol i de l'Europol. El seu darrer destí ha estat a Roma, com a enllaç de la policia grega amb la italiana per temes relacionats amb la immigració i amb l'aplicació del Tractat de Schengen. L'experiència internacional del senyor Kanelos Dimitriadis ens serà d'extraordinària utilitat en una època en què el crim organitzat s'ha internacionalitzat. Per això considero que s'ha anomenat la persona adequada per al lloc adequat. Espero que tots tinguin una col·laboració excel·lent i productiva amb el nou sotsdirector general en els moments difícils que vivim. El ministre calla i fa una senyal a en Dimitriadis perquè ens adreci la paraula. Estimats col·legues, estic especialment content de treballar amb vostès a partir de demà. Comença amb el tòpic de sempre, el flamant càrrec. La prioritat és fer que els ciutadans del nostre país se sentin segurs. Aquest és l'objectiu comú de tots nosaltres, des del policia de barri fins als comandaments superiors. Sé que la nostra tasca no és fàcil en un entorn social en què ha augmentat la delinqüència del país i de fora. Vull, però, deixar una cosa ben clara. Sempre em trobaran al seu costat, no només com a superior, sinó sobretot com a col·laborador. Per a vostès la meva porta sempre romandrà oberta. Això de la porta oberta ho he sentit de tots els càrrecs precedents sense excepció, em dic a mi mateix. Tots deixen la porta oberta, però davant aixequen un mur de secretaris i funcionaris impossible de franquejar. A continuació, tenen lloc les encaixades de mans i les enhorabones, primer el ministre i després el sotsdirector, desfilada amb què es conclou la nostra presència. Què li ha semblat? Li pregunto a en Wickes un cop al cotxe de tornada a la prefectura. Un buròcrata, em respon secament. Coneixes la figura militar de l'oficial d'enllaç? Doncs en Dimitriadis és una mena d'enllaç, però de la policia. Enllaç de la Interpol, enllaç de l'Europol, després enllaç de Schengen. En altres paraules, rebia peticions i les transmetia oficialment. Tots els seus coneixements professionals són, de fet, teòrics, cosa que vol dir que primer ens torturarà per entendre què passa i després prendrà decisions. Afegeixi també la por a perdre responsabilitats pròpies del matusser i tindràs un retrat complet del nou sotsdirector. Veu que no reacciono i em llança una mirada de biaix. Segurament pensaràs que tot això ho dic per enveja, perquè no m'ha anomenat a mi sotsdirector general. Al contrari, només anotava això que deia, li responc, quan en realitat estava pensant exactament el que m'acaba de dir. Hi va haver un moment en què esperava que m'ascendissin, continua. Al final, però, em jubilaré sense haver arribat ni a director ni tan sols a sotsdirector.
Fa una petita pausa i continua en un to més compungit. No t'amagaré que me'n vaig decebut. Tots volem pujar a l'escalafó, menys tu, esclar, que ets una mena d'ermità solitari. Potser sóc un ermità, però si més no, no em jubilaré amargat, li responc fredament. Tens raó, però has de reconèixer que has tingut sort. Si no hagués estat per mi, que t'he cobert sempre les espatlles, hauries tingut problemes de debò. Ho sé, i sempre li he estat agraït, malgrat les nostres topades. Les topades formen part de la convivència, tant a la feina com al matrimoni, em respon. Ara, però, cal que vagis amb molt de compte. Els buròcrates apliquen les lleis i les normes al peu de la lletra. Digue-m'ho a mi, que m'he passat tota una vida suportant-los i al final m'han girat l'esquena. Per això et dic que vagis amb compte, perquè amb aquests em sembla que ni jo et podré ajudar. Tot això també ho he pensat quan he conegut el currículum del nou sotsdirector, però que la confirmació de les meves sospites m'arribi de part d'en Wickes em dóna una alegria. I com que les alegries mai venen soles, de cop em sona el mòbil. Comissari, tenim un cas nou, assassinat amb robatori. Sento la veu d'en Dermitzakis. On? Al carrer Salamina, al barri de Calandri. La víctima és algú anomenat Lalopoulos. Vivia en una casa de 2 plantes amb jardí. D'acord, prepareu el cotxe patrulla i aviseu el forense i els de la científica. Som de camí, de seguida arribem. Què ha passat? Em pregunta en Wikas. Li repeteixo la informació d'en Dermitzakis. Assassinat amb robatori. Que la causa sigui el robatori sempre és un descans, comenta. Si ningú no el reivindica, aleshores no tindrà a veure amb cap organització i de retruc no tindrem merders amb el nou cap. Perfecte, em dic a mi mateix. Esperem no trobar cap proclama i que faltin els objectes de valors, perquè no hi hagi cap dubte que es tracta d'un robatori.